Tu també sents que el 2026 ha passat volant i no estaven com esperaves? Que tu t'havies fet tota la llista de propòsits de gener i encara no has fet cap? Aquí no estem per jutjar, ¿vale? Aquí estem per ajudar i espero que en el final d'aquest vídeo et sentis millor d'ara que estàs començant. Aquest és el meu objectiu. En aquest vídeo ens posarem honestos amb nosaltres mateixos. Ens parlarem directament, sense preàmbuls. Aquí anem a ser sincers, anem a treballar sobre nosaltres mateixos i intentar fer que tu arribes al desembre i estiguis orgullosa del que has fet aquesta meitat d'any. Jo estic gravant això ja a mitjans de juliol i la meitat de l'any va ser el 2, ¿vale? O sigui, la meitat de l'any és just el 2 de juliol, ¿vale? Per si no ho sabíeu, jo us dono aquesta informació. Llavors, perdoneu-me si arribo una mica tard, però mai és tard per començar, ¿vale? Amors, o sigui, millor tard que mai. Llavors, jo aquests dies he estat treballant amb mi mateixa i he dit, anem a portar aquest vídeo al canal, crec que pot ser interessant. Jo normalment faig això a finals d'any, però aquest any no està anant com esperava i he avançat una mica l'auditoria. Li dic auditoria perquè sóc consultora i sóc una mica noia d'oficina, ¿vale? Jo he fet un exercici d'escriptura ara a mitjans d'any, per això potser em veieu que estic aquí mirant el portàtil perquè tinc aquí les preguntes i les meves respostes. Així ho puc compartir amb vosaltres. Ho he avançat una mica perquè sento que he de redirigir aquesta meitat d'any. Llavors, crec que a mi ha estat un exercici que m'ha funcionat. Us ho porto aquí també a vosaltres perquè acabeu el 2026 com unes reines, ¿vale? Jo ara em sento molt dispersa perquè jo tenia l'any passat fins a aquest any un pla superorganitzat i jo sabia què havia de fer i quins passos havia de seguir, però llavors arriba mitjans de 2026 i que no estic igual. Em sento que estic igual l'any passat. O sigui, han canviat moltes coses, però en el lloc on em volia focalitzar aquest any em sento exactament igual. Llavors, hem vingut aquí a fer una auditoria, ¿vale? De la teva vida. Llavors, aquest episodi, tu entres, però quan surts només hi ha una opció, sortir millor. Només hi ha aquesta opció, perquè és a dir, reflexiona sobre tu mateix, només pot anar millor. Ajudarà moltíssim perquè hem arribat a mitjans de 2026 i sentim que no hem avançat. I potser sents que estàs perdut. Llavors, estic molt emocionada per compartir el que veurem avui. Com anirà aquest episodi? Jo us donaré uns prompts, ¿vale? D'escriptura per reflexionar sobre com ha anat aquesta primera part del 2026. No us deixaré temps d'escriure. Tu ets prou grandet per posar pausa al vídeo i posar-te a escriure. De veritat, escriu, t'ho juro. O sigui, funciona. Us ho porto al canal perquè a mi m'ha funcionat. Llavors, de primera mà, us diré que funciona. El pots posar de fons com un podcast d'aquest capítol? Potser sí, però jo, de veritat, et recomanaria que escriguessis i féssim juntes aquesta reflexió. Vale? I llavors, aquest episodi serveix per acabar 2026, o sigui, que tu el 31 de desembre surtis i diguis, uah, o sigui, aquesta segona part de l'any l'he fet increïble. Ha estat 10 de 10. Aquí estem amb aquesta energia de positivisme i de canviar les nostres vides. Deixem de ser passius i que la vida ens passi. Anem a prendre acció. ¿Vale? Com el Camino de l'artista recomana, començar el dia amb 3 minuts d'escriptura freestyle. És a dir, treu tot el que tinguis a dins, perquè abans de començar aquest episodi no vull que estiguis pensant ai, he de posar la rentadora, ai, em falten ous, he d'anar a comprar ous i després he quedat amb la Maria a prendre alguna cosa, però no sé on hem d'anar, vaig a buscar, no sé. No vull dir que et distreguis. Llavors, 3 minuts, treu tot el que tinguis a dins, ¿vale? Treu-ho, deixa-ho apartat i després de l'episodi ja agafes els pensaments que tenies abans i continues amb la teva vida. Però és molt important aquest pas. Has d'estar present en aquest episodi. Has d'estar pendent del que escrius, de com et sents de tu mateix. No pensis en la rentadora. Jo, de fet, ara tinc una rentadora. Però bueno, crec que tinc una hora encara. Ara espero que hi hagis netejat la teva ment, que ja no estiguis pensant en res més que en aquest vídeo. Una mica secta, no? De cop, en plan, no pensis res més que en aquest vídeo. Sisplau, pensa en altres coses que en aquest vídeo. I comença l'auditoria. No vaig així, jo a l'oficina, jo no vaig als clients i els dic ai, comença l'auditoria. No li vaig a la gent així, jo soc una persona seriosa. No us he fet un PowerPoint perquè, mira, però agafa la teva llibreta o el Notion o el que necessitis tu per escriure i comencem. La primera pregunta. Què ha anat bé aquest any? ¿Vale? O sigui, anem a ser positives. Potser aquesta primera part de l'any no hi ha res a destacar, no ha passat res d'especial, tu has fet les teves hores de la feina, he tornat a casa, he estat amb els meus amics, una mica com sempre, no? La rutina. Però segur que en aquesta rutina hi ha hagut moments que t'han agradat. Anem a buscar aquesta llum. Sí, anem a buscar què ha anat bé aquest any. Anem a valorar, perquè sempre parlem de les coses negatives i m'agradaria fer això, m'agradaria no sé què, m'agradaria anar més al gimnàs. Però ja estàs fent coses bé. Anem a valorar-les i anem a posar-les en la nostra llibreta. S'han de valoritzar més.
No ens centrarem només en les coses negatives. Aquí agafem-ho tot. Coses que hagin anat bé aquest any. Doncs el curs d'il·lustració, que m'ha agradat molt, he conegut gent molt guai, i els professors, la veritat, que són una font d'inspiració, que guai. Llavors, jo m'aferraré a aquestes coses positives. I relacionat amb això, quines coses d'aquestes et fan sentir orgullós? Jo, per exemple, he aconseguit anar al gimnàs bastant regularment. Crec que he fallat molt poc. Podem confirmar-ho? Tenim el nòvio aquí? Diu que sí, a tope. Llavors, he anat al gimnàs quasi cada setmana, potser quan tornava a Barcelona, aquella setmana no. Però més o menys, entre pilates i gimnàs, hem estat anant al gym. Jo m'aferraré a això. Estic orgullosa d'aquesta cosa. I aquest és el meu petit orgull. És a dir, busca coses que potser no has dit en veu alta, potser a la feina he fet una presentació increïble, no sé què, no sé quantos. Valora quines coses estàs orgullós que potser l'altra gent no se n'hagi adonat. Ara comencem amb els problemes. Què no ha anat com esperaves? O sigui, tu vas començar l'1 de gener, vas escriure els teus propòsits d'any nou i vas dir let's go, i es van quedar allà amagats a un calaix. Quines són aquestes coses? Jo, per exemple, diré aquest canal de YouTube i les xarxes socials. Jo vaig començar el gener molt a tope, tipus, vinga, ens posem a fer TikToks, Instagram, YouTube, posaré molt, no sé què, no sé quantos. Però l'algoritme... No posaré la culpa a l'algoritme, posaré culpa a mi, perquè no he sabut gestionar. Perquè Instagram es pensa que sóc italiana, per lo que sigui, o sigui, no sé. I llavors mostra el meu contingut a italians, i els italians, òbviament, diuen no entenc res, no entenc el català, encara que haurien d'aprendre, sincerament, opino. Però no ha anat molt bé el meu Instagram, tampoc YouTube, en veritat. Jo tenia moltes esperances a YouTube i he intentat curar cada vídeo amb molt de detall, amb molt mimitos. Hi ha vídeos que tinc de 20 visites, com a tope. Això en veritat és una cosa positiva al principi, perquè al principi donaré cringe, llavors fins que no m'entreni a fer vídeos, doncs els primers vídeos se'ls veuen poca gent, doncs mira, ja està, no passa res. Aquí hem vingut a fer altres coses. Però sí que és una cosa que no m'esperava, perquè al final quan estàs publicant vídeos a internet, la gent que diu, és que jo publico vídeos a internet però no m'interessa si em mira la gent. No, amorx. O sigui, si tu estàs publicant vídeos a internet és perquè la gent et miri. Perquè si no volguessis que la gent et mirés, o si no t'importés, doncs tu faries el vídeo i l'ensenyaries als teus amics, a la teva família. Si l'estàs publicant és perquè dins teu una mica tens, no l'esperança de ai, quines visites tindré. Aquesta ha sigut la meva cosa que no ha anat segons el pla. Ara escriu tu, Jo no estic fent pauses perquè no toca fer pauses, però tu has d'escriure igual, Jo t'espero. Següent pregunta. On n'has perdut l'alineació? És a dir, quins objectius ja no tenen sentit per tu? Perquè nosaltres canviem durant l'any, és a dir, canviem durant l'estació, durant el dia mateix. O sigui, avui potser no penses el mateix que fa 2 dies. Intentar mantenir uns objectius que potser ja no van amb tu no té sentit, perquè el que faràs serà procrastinar, al final. Agafa els objectius del gener i repassa'ls. Quines coses ja no van amb tu? Quins objectius ja potser no són una prioritat per tu? Jo al principi de l'any volia tenir molts hobbies diferents i crec que estic en un moment de la meva vida on m'he de centrar amb poques coses però les justes. Si no em puc anar dispersant i anar deixant energia per tot arreu. Llavors aquest objectiu de tenir tants hobbies diferents, intentar cuidar-los tots per igual, és impossible. O sigui, no puc ara mateix. Ara mateix estic en un moment de la meva vida que no és la meva prioritat, tenir molts hobbies diferents. Llavors, aquests objectius de gener els transformem. Aquest ha estat el meu exemple, ara toca a tu. És a dir, que alguns objectius que tenia ara ja no s'alineen amb mi, ja no estan a les meves prioritats. I no passa res. O sigui, és millor acceptar-ho ara i posar-hi remei que no pas anar arrossegant aquest problema i que acabem procrastinant. No cal. Ara la següent pregunta, fes 2 columnes. Quines coses t'han estat donant energia i quines coses t'han estat traient energia? Drenant, no? Aquelles coses que has perdut energia i en veritat no feia falta. Anem a optimitzar la teva vida, com diria jo a consultoria. Llavors, a la part, què t'ha estat donant energia? Què t'ha fet feliç? Què t'ha fet aixecar-te del llit amb il·lusió? Quines coses et fan omplir la tassa? A mi, per exemple, ara s'ha acabat la sessió de pilates, llavors no tinc pilates fins setembre, però la cosa que m'està fent més il·lu dels dies és anar al gimnàs amb la meva parella, perquè a més anem al migdia, que és la millor hora, o sigui, apunteu-vos-ho. Posant l'aire condicionat, no hi ha ningú. I a més, al no haver ningú, ens podem connectar als altaveus i posar música. I a mi això em fa els dies molt feliç. Llavors, agafa aquestes coses positives que estàs escrivint i has d'intentar maximitzar-les, és a dir, tenir-les a prop durant la resta de l'any. Aquests hàbits, aquests menjars, és que potser són menjars, hobbies, persones, tot aquest conjunt de coses volem en aquests últims mesos de l'any. I llavors, per una part tenim les coses positives i ara les coses negatives. Quines coses has estat utilitzant energia que podries haver estalviat o coses que potser
et treuen energia i que no té sentit que continuïs. Per exemple, jo aquest any una cosa que m'ha estat drenant molt l'energia és el telèfon. És a dir, hi ha alguns mesos que ho he aconseguit millorar, però després, per altra banda, hi ha alguns altres mesos que ho he fet una mica malament. I ara que comença l'estiu i a fer calor i fa més mandra moure's, estic tornant a caure a l'addicció al mòbil. Llavors pensa quines coses, que també pot ser el mateix. Potser la manera en què t'has organitzat els dinars, potser quedar amb aquella gent el diumenge que dius no té sentit que jo estigui aquí. Quines coses t'han estat traient energia que no aporten. Llavors, un cop has fet aquesta reflexió de les coses bones i les coses dolentes, intenta buscar patrons. Potser trobes alguna connexió, és a dir, et sents sempre desconnectat, dispers, tipus no estic aconseguint els resultats que volia ni al gimnàs, ni a la feina, ni amb les amistats. O potser em sento sempre com apàtic quan faig les coses i no entenc per què. O sigui, potser hi ha un cert sentiment en els dies, una certa sensació, situació... Busca patrons. És a dir, patrons no és una cosa aïllada, tipus un dia em feia molta mandra al gim i ho vaig saltar. No. Patrons són coses que van passant i es van repetint durant el temps. O ara a la feina em sento sempre cremada i agobiada i tinc molta feina i no sé com gestionar-ho. Però no només a la feina, sinó també he notat que en altres àmbits de la meva vida tinc la mateixa sensació. Anem a buscar aquests patrons. Aquesta pràctica no és perquè et jutgis a tu mateixa, sinó que és perquè t'entenguis, perquè sàpigues quina és l'arrel del problema. Llavors, aquestes reflexions, sobretot aquesta última part, ens aniran molt bé per crear una nova rutina per aquests últims 6 mesos. Ara ja hem fet la part d'auditoria de què ha funcionat, què no ha funcionat aquests últims 6 mesos. Ara anem a crear una nova rutina. Òbviament, això no serà una cosa estàtica perquè, com he dit abans, som molt de les estacions. O sigui, ara a l'estiu potser no som iguals que a l'hivern i ho entenc perfectament. O sigui, ens hem d'adaptar, donar flexibilitat i permetre aquest espai de cometre errors i d'acceptar que potser no hem ajustat bé la nostra rutina i hem d'anar iterant. I tampoc vulguis fer un canvi radical, sinó anem a ajustar-ho una miqueta. Anem a agafar aquestes coses que ens han agradat, tipus passejar a les tardes, quedar amb els amics els divendres, tot això. Anem a donar-li la importància que li toca ara que ja has fet l'auditoria i has detectat aquests moments i anem a intentar no donar-li tant espai a les coses que no ens han agradat i que no ens han funcionat. Ara no anem a fer una llista d'objectius del 2026, anem a fer un altre mètode. Anem a agafar un tema, anem a centralitzar-nos en un sol tema, no fer objectius que no tinguin sentit. Escull una paraula perquè al final acabes amb una llista de 100 objectius i no compleixes cap. Anem a fer una temàtica. Jo, aquesta meitat d'any, em vull centrar en les xarxes socials. Vull que això sigui la meva prioritat. Llavors, vull que pensis en el teu tema com una guia, no com una part rígida i immovible. Som humans, som flexibles i estem plens de contradiccions. Per exemple, el teu podria ser les amistats. O potser, literalment, el teu tema pot ser el teu futur. Com puc fer per millorar l'Anna del futur? O sigui, en tema de diners, en tema d'amistats, l'alegria, en plan, aquests últims 6 mesos m'he trobat molt desconnectada, molt apàtica, em vull centrar en l'alegria, quines coses em fan feliç de veritat i quina és la meva motivació per seguir endavant. O potser són les amistats, tipus, les he descuidat molt, he estat molt centrada en la feina, no he cuidat els meus amics com volia. O potser és el descobriment, tinc curiositat, vull aprendre coses noves, vull llegir 50 llibres, aprendre 2 idiomes nous. Quina vols que sigui la teva motivació per tirar endavant aquests últims 6 mesos? Pots agafar el que vulguis. És el que he dit abans, és un tema, és molt flexible i pot abarcar diferents coses. I ara que ja tens el teu tema, anem a fer els petits objectius. No facis una llista de 100, que et conec. Agafa màxim 10 objectius tangibles. Com us comentava en un altre vídeo que us deixo aquí dalt, que el podeu anar a veure després, no es tracta de fer una llista d'objectius sense sentit, sinó posar-los un per què. Jo ara m'he centrat molt en fer esport i la meva motivació no ha estat he de fer esport. No, perquè aquest objectiu no et motivarà. He de fer esport. Per què vols fer esport? La cosa important és trobar-li un sentit, un valor darrere. Llavors jo, per exemple, vull fer esport perquè vull arribar als 80 anys forta. Però ara, com ho aplicarem? Aquesta és la part important. Llavors, hem d'agafar uns objectius tangibles, que d'això en parlo més detall en l'altre vídeo, us recomano que aneu, de veritat. Aleshores, vull fer esport per arribar als 80 anys, ser més forta, i ho faré a través d'anar 3 cops per setmana al gimnàs. Aquí tenim complet tot. És a dir, tens l'objectiu, el per què i el com. Per exemple, si la teva paraula és la disciplina, com ho faràs? Faràs un pla setmanal
Faràs una agenda, et posaràs al Google Calendar, gestiona. Un cop has fet aquest exercici, anem a fer-te la vida més fàcil, no? Què t'està impedint arribar als objectius que vols? Per mi, per exemple, són les xarxes socials, no? El meu tema. Llavors, és una mica complicat perquè l'intentar estar més present a les xarxes socials implica que jo dedico molt de temps a fer doomscrolling per error, perquè estic penjant un vídeo i caic. O estic pensant, he de buscar inspiració i em passo 2 hores a Instagram. Has de pensar quines són aquestes coses que t'estan donant fricció, que no t'estan permetent avançar. Llavors, com ho podem solucionar? Per exemple, em fa mandra en el gimnàs. Doncs potser la teva solució és vestir-te de gimnàs pel matí. És un pas menys que et saltes per anar al gimnàs. Jo, per exemple, que estic centrada en les xarxes socials, puc separar-me el mòbil on tinc les xarxes socials i un mòbil on no tinc res. I dedicar, doncs, 20 minuts al dia a penjar els vídeos que he de penjar, a contestar els comentaris que he de comentar i ja està, no tornar a agafar les xarxes socials. I ara que estem a meitat d'any, jo he aprofitat per netejar la casa, netejar els armaris, tornar a netejar l'ordinador, perquè jo això ho he fet, sembla fa 2 mesos que vaig penjar el vídeo, però són coses que s'han d'anar fent de tant en quant. Llavors, aprofita ara, juliol, que començaràs a tenir més temps lliure, per netejar els teus espais. Començar aquesta meitat d'any amb la consciència tranquil·la i tot net. Llavors, espero que aquest vídeo hagi estat molt pràctic, que hagi estat directe, que hagueu aprofitat per fer aquest exercici. De veritat, a mi m'ha ajudat moltíssim, per això ho porto aquí en aquest canal. Jo vull que amb aquest vídeo us quedeu de que estem tots iguals, o sigui, no pots pretendre que la vida serà perfecta i que anirà tot com tu esperaves, i menys amb el que està passant en el món, que estem preocupats amb 1000 coses, que potser acabem demà que si no tenim casa a ningú. Hi ha tantes coses que al final fem el que podem. Jo porto aquest vídeo per ajudar-vos, que acabis de l'any orgullosa del que hagis aconseguit. Intentar canviar el rumb d'aquesta sensació que estem tenint tots, que no sabem on estem anant, està en les teves mans. Jo no puc estar cada dia a casa teva a dir-te, carinyo, has d'anar al gimnàs. Llavors, estic molt contenta que hagis arribat fins aquí. Espero que t'hagi ajudat moltíssim, de veritat, i ens veiem en el pròxim vídeo. Adéu!